cada botó es como una mini escultura. Cuando miren un cuadro como aquel, son como piezas mecánicas, ¿no? Dents, y otras hablan más de modas. Para mí son tesoros. El proyecto ha empezado fa 2 anys ja, quan he comprat per eBay 300 quilos de botons. Havia un lote i pues, he pensat que havia molt potencial en cada forma de los botons. Me puse a clasificarlos por color, o por formas, o por materia. I he pensat com puc ensenyar als botons para que la gent possa veure cada qualitat de cada un. Así que pensé, faré como en las mercerías, cosint-los, però en grups que jo mateix he escollit. A vegades són de metal, o por colors, o por les formes un al costat de l'altre. I després he empezat també a col·locar-los d'una altra manera amb agulles. Si mirem de l'altre costat, el veiem. Una mica com fem amb les papallones, els insectes. Aquí, per exemple. He construït la peça a partir de colors. Aquí son solamente botones de fusta y a dar los petits de ropa de niños o de nens. Y hay una nueva pieza que hoy inauguró, es una forma rock. Ara vull allunyar-me una mica més del botó i parlar de la estructura. He fet amb ceràmica aquí la mateixa estructura que he fet en els quadres. Peces rodones, buides, una al costat de l'altra. De l'altre costat d'esta mateixa sala he jugat amb fotografia. He fet un scan de rotllos de botons, tots junts, una vista aèria. Aquí el títol és el núvols de botó vertical.